Hola, fanàtics i fanàtiques del formatge i del bon menjar. L'equip de Xerigots avui comença una nova proesa. Fem un podcast. Sí, un podcast. Ho heu sentit bé. Així que benvinguts a Més formatge que pa, el nou podcast de Xerigots. I quin és l'objectiu d'aquest podcast? Doncs passar una molt bona estona acompanyats de convidats que són formatgers irresistibles, com els nostres formatges. Abans, però, potser que expliquem una mica què és Xerigots. Doncs el Xerigot, a més de ser el suero que sobra del formatge, Xerigots, a més, a final, és... Jordi, expliques què és Xerigots? Xerigots és un centre d'afinat de formatges que està ubicat a Vilafranca del Penedès. Nosaltres comprem formatges acabats o a mitja curació, diguéssim, acabats de fer, perdó, o a mitja curació, i el que fem és, mitjançant temperatures, humitats, fongs, intervencions sobre la pell del formatge, els fem evolucionar per posar-los al punt òptim de consum i això ho comercialitzem a restaurants de tota Espanya. El punt òptim de consum, per què? Perquè als restaurants, quan nosaltres anem, el que demanem és que el formatge, que el plat, que el producte sigui extraordinàriament bo. I no fem com a les botigues, que normalment es compra molts productes per la vista, és a dir, comprem els més bonics. Per tant, als restaurants el que els servim són els formatges els més bons. Però bé, com hem dit al principi, amb nosaltres tenim uns convidats, uns fanàtics del formatge i del bon menjar, i suposo que deveu tenir ganes de saber qui tenim avui aquí amb nosaltres. I bé, doncs amb aquest primer episodi, amb aquest primer podcast, com que Xerigots està a Vilafranca i som de Vilafranca, doncs hem volgut convidar a dos penedesencs de pro. Per una banda, doncs, tenim amb nosaltres a l'Anna Vallonesta, que l'Anna, des del 2022, és editora i presentadora del programa No ho sé, de RAC1, i des del 2011 que treballa doncs, en aquesta emissora, a RAC1, i ha estat en diferents programes com el Via Lliure, el Món a RAC1, del Jordi Basté, i també és important remarcar doncs, que l'Anna va començar els seus pinitos, no? Els va començar a fer aquí, a Ràdio Vilafranca, a Penedès Televisió, i evidentment no podem passar per alt que l'Anna va ser pregonera de la Festa Major de Vilafranca l'any 2023, és a dir, la Festa Major passada. Carai, quantes coses! Bueno, és que fas moltes coses, Anna! I tu, Jordi, vols remarcar alguna cosa de la seva biografia? Bueno, remarcar i agrair-li, a veure, no? Perquè, clar, si algú ha fet famós el formatge de Xerigots a RAC1, es diu l'Anna. Entre Falca i Falca de la Festa Major de Vilafranca sortia el formatge de Xerigots, no? I per tant... I no va estar preparat, això, eh? No. Però... a més, em consta que algun dia han esmorzat formatges de Xerigots o han sopat o han fet algun àpat amb Xerigots. Per tant, jo crec que això ha fet que RAC1 tingués un nivell alt. Coses que passen a la ràdio, no? A vegades improvisant. És veritat que n'he parlat moltes vegades a RAC1 de Xerigots i alguns companys de Barcelona que han vingut aquí a fer alguns tastos i mira, doncs, un dia també es va colar per antena. Doncs exacte, no podia ser d'una doncs, altra manera que no engegar un podcast amb l'Anna Vallonesta. I l'altre convidat que tenim avui amb nosaltres és el Ton Colet. Hola, Ton. Actualment el Ton és cap de sommeliers del Càtering Sensacions. És un dels càterings més importants del nostre país i també ha treballat en diferents restaurants com el Cigró d'Or d'aquí Vilafranca. A més, què podem remarcar del Ton? Doncs que el Ton el 2022 va tenir el premi com a millor sommelier de Catalunya després de superar diverses proves teòriques i de tast. Benvingut, Ton. Ja t'avanço que aquí també et farem fer alguna prova. Bueno, mira. Mentre les faci ell. bueno, i del Ton, home, el Ton ha sigut el sommelier de capçalera de Xerigots. És a dir, va haver un dia que jo crec que ell mateix, gravant un vídeo de Xerigots, es va autoanomenar «Soc el sommelier de capçalera de Xerigots». Això va ser? Sí, això directament. Saps què? Va carregar-me està bé. Sí, sí, vaig decidir que era el sommelier de capçalera. I amb el Ton sempre hem fet coses divertides. Per tant, avui serà un dia que promet.
Exacte. No em poseu pressió, també. No, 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 la idea és que flueixi i ja està. Portar. I evidentment aquí, doncs, per poder amenitzar aquesta conversa, us hem preparat uns formatges que teniu allà, potser una mica lluny, si en voleu, m'ho dieu, veiem, i els acostarem. Jordi, expliques una mica quins són els formatges que hem preparat. Tenim aquests tres i aquell d'allà. Bueno, començo explicant que tenim un Shropshire, que és aquest més ataronjat, és un formatge blau anglès. És un cosí germà de l'Stilton, llet pasteuritzada a vaca. Aquest per nosaltres és un producte estrella, perquè el que fem amb aquest és una peça que fa 8 quilos, és gran així. El que fem és fem que proteolitzi, que es torni molt cremós per dintre, i llavors li fem un forat, unes vies internes, diguéssim, com uns foradets, diguéssim, interns, i li clavem una ampolla de vi dolç, de malvasia dolça de Sitges. M'encanta, això que feu. Aquesta imatge amb l'ampolla posada aquí del revés, cap per avall, sempre m'ha cridat l'atenció, eh? I llavors triga 5 o 6 dies, depèn una mica de com està exactament el formatge, i se l'acabava bevent tota l'ampolla, no? Amb la qual és un Shropshire amb malvasia dolça de Sitges. Aquest és un producte que venem molt a hostaleria, principalment es ven a tot arreu, però al nord d'Espanya es ven molt perquè els bascos són com són, i quan fiques això a sobre la barra d'un bar ple de tapetes, diguéssim, clar, tothom fa una d'aquestes, i una de la botella, no? Per tant, és un producte xulo. Us explico que ell també va. Aquell d'allà és un etivaz. Això és un formatge suís, llet crua, és un formatge d'alta muntanya, és una roda de 20 quilos, vale? I aquest formatge el tallem amb aquesta fusta, després si cal us ho ensenyaré. De 20 quilos has dit? Sí, la peça fa 20 aquella quilos. Aquella grossa, eh? Ah, exacte. És que aquí xerigots, a més a més, estem forts. I gràcies. Gròspit, exacte. Ah, mira. I diguéssim que amb aquesta fusteta, que és com un ribot de fuster, el tallem molt prim, molt prim, molt prim, molt prim, i així s'oxigena, és molt més aromàtic, i vindria a ser una mica com aquella cosa tan cookie de les floretes del Tête de Moine. Sí, home, i tant. Vale? Allò que és molt cookie, que deixeu-me que us digui, és un formatge que està bé, però és una mica senzillet, el Tête de Moine. Vaja. Ens agraden coses senzilles. Sí, senzills nosaltres. No, que és un formatge que agrada molt, però en canvi aquest és molt més aromàtic perquè és d'alta muntanya, és una peça molt més gran. És una mica ton com allò de l'ampolla petita o l'ampolla gran? Sempre gran, a mi no importa. Gran, no? Sí. O sigui, el Magnum. Això magnum, té... magnum. Doncs aquí també, formatge sempre gran, que fa una evolució molt millor, diferent, molt més xulo. I després tenim dos formatges més, els explico tots quatre ara? Com vulguis. Sí? Vinga, pues, sí, perquè així ens us aviso. Per començar, jo provaria aquest, que és un madurat de vaca bio. És un... No, perdó, és un gou de... Ara el bec, perdoneu. És un gou de cabra. És un gou de cabra. Ens agrada molt treballar aquests goudes així. Tenim un gou de 18 mesos, un de 36 i aquest de cabra, que són molt xulos perquè quan diem gouda, la gent ho associa a aquell formatge així senzillet que del súper, no? Exacte, com sombrero de copa, el gouda, aquells formatges així, doncs aquest és una xulada. I el del mig és un gamoneu, és un formatge asturià espectacular, diguéssim que el famós seria el Cabrales i el bo és el gamoneu. Ah, veus que bé. Té un toc fumat, no, també. Molt... Tenim els millors, eh? A mi m'ha entrat salivera, ja. Què, doncs? Molt bé. Doncs, bueno, aquests són els quatre formatgets que tenim per anar tastant, diguéssim. I, doncs, els hi acostem una mica, no? Sí. Per també això? Tenim una copa de vi, eh? Sí. Ja l'hem anat tastant, el vi, eh? Ui, sí. No ens hem esperat. Potser podria ratllar una mica aquí. Ah, sí, fes això, fes de fuster. Sí, això sí, sisplau. Venga. Jo vull veure com ho fas, això. Curiós. A veure.
No ens hi fem mal, tampoc. Aquí anirà bé, això? Pues... És l'únic lloc on van bé les pissarres. Uau. Vull posar-hi formatge a sobre. Has vist? Mira. Fan com floretes. Ah, anava a dir l'estil, és a dir, sí. La forma que queda és força similar a la del Dead the Man. No tan cookie, però déu-n'hi-do, no? Jo he de dir una cosa, que ja us vaig avisar, ho he de dir ara, abans de començar, i és que, clar, és un podcast de formatges, però sóc intolerant a la lactosa. T'hem fet un programa a mida, Anna. Sí? No pateixis. Els puc tastar tots? Aquell d'allà aquest el pots jo crec tastar que no, perquè no? Suís... Sí, no tens aquest, cap... Quin? Aquell, el Letibaf, sí? Com que aquest, suís, sí. aquest ja... Aquest, cap problema. Ja l'he detectat que sí. El Gamoneu, com que també és un formatge que també és molt curat, ja deu tenir molt poca lactosa. Però això després el Jordi t'explicarà ben bé en el nostre tip. Els altres dos potser no cal. Potser però millor, per després en sí. Tenim més de preparats, aquell ja l'he detectat. Però bé, ara ja que us tenim aquí amb tots dos, i volíem parlar, com dèiem, doncs, de gastronomia i de formatges i de més... Jo el que m'he preguntat moltes vegades és la gent, o sigui, els periodistes que treballeu a la tele i a la ràdio amb horaris aquests intempestius, com començar un programa a les 8 del vespre, quan sopeu? Doncs és una cosa que fem molt malament, perquè esclar, no puc sopar abans del programa, no hi ha temps, i durant el programa també és una mica complicat, les pauses no són suficient llargues com per poder sopar. Doncs quan arribo a casa, 11:45 de la nit. Una cosa gens recomanable pels metges ni pels nutricionistes, però ara mateix no hi ha alternatives, que si no hauria de sopar a les 7 de la tarda, i normalment les 7 de la tarda és una hora d'intensitat alta de feina, a una hora del programa, aleshores no es pot fer d'una altra manera. Sopo quan arribo a casa i m'espero una mica per anar a dormir, intento anar a dormir 1:45 i fer una miqueta la digestió per no anar amb la panxa plena al llit. I llavors, quan arribes a casa a 11:45 de la nit, què? Obres la nevera i què? Molts dies, per sort, la meva parella m'ha preparat el sopar. Bueno, sort d'aquestes parelles. Hi ha dies fins i tot que m'espera per sopar. Això és amor, Però alguns dies doncs, ell sopa abans i em trobo el sopar fet quan arribo a casa. Hi ha dies que no, Hi ha dies que quan arribo a casa obro la nevera i dic a veure què farem avui. I moltes vegades... em sap greu, però tiro per coses molt senzilles, un caldo, la meva mare també, gràcies a ella, em prepara caldo els caps de setmana i me l'emporto i l'escalfo, em faig uns fideus, una truita, pa amb tomàquet o una verdura ràpida o coses així no gaire elaborades, perquè si m'he de posar a cuinar a aquella hora no soparia fins a les 12 de la nit. I tu, Ton, aquests, la gent que us dediqueu al món de l'hostaleria, ara sé que potser has canviat una mica, ara sí. Però també deu ser dur, no? Treballar mentre Home, els altres mengen. A veure, no, perquè a la majoria de llocs on he estat menges abans de començar el servei, perquè si no, igual no arribarien totes les patates fregides de cada plat, saps? Aniries pillant alguna quan no et veuen, que també, si no et veuen, a vegades també ho fas. Ah, sí? Bueno, això els meus feo. Plats no, però si sobra. Però patates bullides, vols dir? No, bullides no, les fregides. No, home, això, normalment tens mitja horeta abans de començar el servei, on dines, fas el cafè, descanses de tota la mise en place, de preparar tot, i després, quan acaba el servei, com més aviat marxis, més aviat, si tens gana, podràs tornar a menjar alguna cosa. O en alguns llocs de tant en tant es berena, però depèn una mica del dia. I bé, l'avantatge és aquesta, per un costat que tens algú que et fa el dinar, l'altre és que bueno, no és el menjar que et menges en el restaurant normalment, et fan una cosa a banda. I depèn una mica de l'humor dels cuiners, si estan de bon humor poder dinar bé i si estan de més mal humor poder no dinar també. Sí, això ho fan, si ara s'han enfadat els cuiners, ara pam. Bueno, si cuines més enfadat no et surten les coses tan bones. Això... Ara que diu això el Ton, nosaltres a casa ens alimentem una mica pel llibre del Bulli. Carai, que feien... tu, sí, us hi poseu pas per foc. No, el del Bulli, del Ferran Adrià. No el del... El del personal, de la família. El del personal, la família i tal, el llibre aquell... que ara que deia això, que si el cuiner... Home, allà ho teníem molt ben organitzat i
una mica ens ha ajudat també organitzant-se a casa, sí, no? Sí, perquè bueno, diuen això, truquets com aquests, no? Que no tens gaire pressa, però tenir ja com una base a la nevera o al congelador que després t'ajuda a... Me l'hauré de comprar jo aquest llibre, doncs. Està molt bé, perquè a més també allò, et diu la mesura de si sou dos, quatre, o si has de fer paella per 20. Llavors, interessant, això. Està molt bé. Sí. Està molt bé. Els nens ens han agraït molt des de que m'ha agafat aquest d'allò. Jo ara estava pensant, estava agafant idees també, pensava, home, si em portessin un càtering a les 7 de la tarda a la ràdio, jo sí que soparia, eh? Home, doncs bon, pren nota. Bueno, nota. A partir d'ara tothom es dirà amb la boca plena a mitjat. Clar, i també depèn de quina mena de menjar, no? Sí, està allà lleugeret, eh? Perquè si no, passaríem malament. I sou dels que us agrada menjar fora de casa? Molt, massa, massa. A vegades hem de posar límits a casa meva perquè si no sortiríem a tastar restaurants i s'ha de posar una mica límit, però sí, allò que vas a una zona determinada i dius, ai, doncs a veure aquí quins restaurants hi ha, tastarem aquest. O... Sí, tenim aquest defecte a casa. A mi m'agrada menjar fora. Amb els crios ja t'ho prens d'una altra manera, no? Vas amb més tranquil·litat, buscar llocs on estiguin ells més còmodes. Són etapes, però quan els aparques sempre intentes anar a algun lloc. I alguna recomanació de restaurants, així, a l'últim que he anat i tal? Us en ve al cap algun? Jo ara visc a Barcelona i a prop de casa tinc un coreà que m'encanta. I a més hi van coreans a menjar. És un local molt petitó i ara no me'n recordo del nom, però és que real, tinc a 5 minuts de casa i ja m'agrada la cuina asiàtica, però no havia tastat concretament la coreana i ara m'hi he aficionat força a anar-hi. Allà no deuen tenir formatges, no? No, jo crec que... No en tenen, crec, de formatges. No, però prendrem nota per anar-nos a visitar. Això sí, després us passa el nom, no patir. Exacte. Jo em quedo més a prop, quedo aquí a Vilafranca, al Sotabosc. Ah, molt bé. Em va sorprendre molt la qualitat dels plats, la manera de cuinar, és anar-hi amb molta calma, molta tranquil·litat, és un restaurant molt petitet, però ho fan superbé. Doncs prenem nota, no? També, sí, sí, jo podríem també m'apunto. Vinga, apunto. I a casa què sou, de l'equip que cuina o l'equip que renta plats? Perquè a casa jo sóc de la que rento plats i ell és del que cuina, no? Jo tenim bastant repartit, eh? Sí? No hi ha unes tasques definides, quan toca cuinar, toca cuinar, i quan toca rentar plats. Jo he de dir que rentar plats no m'agrada gaire, cuinar tampoc especialment. Llavors no fa res. Aleshores s'ha de repartir, hi ha dies que em toca cuinar i hi ha dies que em toca rentar plats, és el que hi ha. No tenim molt definit. És millor el dia que cuina la parella, potser? És millor el dia que cuina la parella, sí, sí, sí. I anava a dir, és millor el dia que jo rento els plats, però no, tampoc. Jo cuinar. Sí, sí. A la meva parella no li agrada cuinar, preferia rentar plats, doncs jo cuino. Quin és el plat estrella? I a casa teva? A mi m'agrada cuinar, però resulta que tinc un al costat que li agrada cuinar i a més cuina amb més tranquil·litat i més paciència, que jo vaig més barrit-barrat. Deu embrutar molt per això, no? Embruta molt, això també s'ha de dir, que embruta molt. És que quan no has de rentar embrutes més, no sé per què, però... Però quina diferència? Jo quan cuino netejo alhora. Mira, rento això sempre m'ho han dit, sí, a casa, no? Que s'ha d'anar netejant a mesura que es cuina. Fer dues coses alhora, mentre bull una cosa vas netejant. Jo sóc d'aquest, jo sóc d'així. Tu saps fer dues coses alhora, no. Jordi? No. No. És que jo sempre he treballat amb pinxes a la cuina. Això que deia, quin és, doncs, ton, el teu plat estrella, el que dius avui, cuinaré això i tothom fa salivera. Jo el que vaig perfeccionar molt durant aquell temps que no ens deixaven sortir de casa i que havíem de cuinar molt, perquè no teníem res més a fer, van ser les mandonguilles amb sípia. Ah, sí? Oh, són boníssimes. Això la Gemma les fa superbé. Ah, bueno. Mira, veus? Una floreta. Ha tocat. Gràcies. Jo el màxim que vaig fer durant el confinament va ser una paella, que no l'havia fet mai. No. Anna, què et sembla si ens fan... mandonguilles amb sèpia, oh, un i l'altre, i quedem un dia per tastar-les. No? Això és el segon capítol del podcast. Eh? Jo rento els plats, no patiu. O sigui, vas fer un arròs. I és repetit, sí, o no? No és repetit. Mira, a vegades la meva mare em dona... És que clar, és trampa, però és que realment no tinc massa temps. Ma mare a vegades em dona fet el sofregit
i aleshores jo l'escalfo, el faig bullir, tiro l'arròs i me l'acabo de fer, però vaja, això no té cap mèrit. No. Bueno, la mida... És important el punt de cocció de l'arròs. L'arròs sempre li tinc molt de respecte, no m'acaben de sortir mai com m'agradaria. I la vostra ruïna, parlant d'un altre podcast, culinària? Jo una vegada vaig fer gnocchis. Home, amb el nom en si també, a vegades penso com li poden posar complicat això, era en un pis on vivíem que encara hi deu haver farina al sostre, saps? Vull dir, no sé què va passar, no ho sé, estava tota la cuina plena de farina i al final són unes boles amb patata i farina, no ho sé, i tot tenia gust de farina, em van sortir molt malament. Sí. Però bueno, ho has repetit o no? No, em va treure les ganes. Hauria matat 7 celíacs allà, eh? Vull dir, la farina que hi havia, saps? Vull dir, no... Jo és que com que no cuino gaire tampoc faig grans desastres, però sí, algun pastís que he fet alguna vegada que aleshores m'he volgut inventar alguna cosa i li he posat pera que allò queda baix de tot i no puja i no es pot menjar. Al final dius, no, que me'l vull menjar, però dius, és que això, aquesta farina crua s'entrarà malament, millor llençar-ho a la brossa. Amb els pastissos, a més a més, és el menys... És molt matemàtic, a més, oi? Sí, és quadrat. Si la fórmula és així i no la facis créixer ni proporcionalment ni res, funciona d'aquesta manera i prou. I ja està. Ara he guanyat una cosa, que el pis on visc és tan petit i la cuina és tan petita que no hi tinc forn, no puc fer pastissos durant una temporada, així, mira, això que ens salvem. I el formatge el teniu introduït vosaltres a la vostra dieta o...? A mi em faria mal. Sí, menjo molt de formatge. Tu menges molt formatge. I, bueno, tu, Anna, en deus menjar menys, jo crec que dec tenir uns 5 formatges ara mateix a la nevera. Ah, molt bé. Perquè a mi m'agrada molt el formatge. Com he dit, soc intolerant, però intento trobar aquells formatges que puc menjar. Els suïssos, per exemple, sé que els puc menjar, no?, perquè són més curats, crec, sí, que és per això. Sí. Aleshores els puc menjar. De búfala, també, sí. Les tolero força bé. Aleshores, tot el que puc menjar, tots els formatges que puc menjar, els tinc a la nevera. Mireu, hi ha una cosa que és... És a dir, un repte que tenim a Xerigots és que... És a dir, a Espanya es consumeix la meitat de formatge que la mitjana europea. Estem per sota de la meitat del consum per persona i any, i Catalunya estem per sota de la mitjana d'altres zones espanyoles, diguéssim. És carai, això perquè altres... no ens han agafat a nosaltres. Sí, hi ha altres llocs que en consumeixen més. Per tant, estem en un consum molt baix i analitzant el per què, diguéssim, no és tant per la quantitat de formatge que traiem a la taula així sencera, sinó perquè no el tenim integrat en la nostra dieta. És a dir, si tu te'n vas a Itàlia i demanes una burrata, et foten una burrata de 300 grams, decorada, i és com un plat principal. I aquí fem una amanida i fiquem una burrateta de 125 grams en un plat d'amanida espectacular. No? I per tant, no consumim tant formatge, no tant a platets de formatge, sinó dintre dels plats, no? Com la tartiflet francesa, que té molt reblochon i tal. No? I un dels reptes nostres, que estem treballant aquests dos darrers anys especialment, és quan convidem restaurants aquí a l'Obrador de Xerigots i tasten formatge, que ho fem els primers dies de la setmana, els matins fem això, és proporcionar-los formatges pensats per posar dintre de plats i que per tant estigui integrat dintre del plat, és a dir, que no sigui uns trossos de formatge allò... Em sembla molt bé. Un picoteo, no? És una cosa que estem treballant a tope perquè el consum és molt baix, perquè no està integrat en la dieta. És a dir, que quan facis potser l'arròs, igual no t'hi queda bé, però... Amb un risotto sí. Sí, amb un risotto sí, però vull dir... Però, per exemple, aquest formatge que us he tallat abans... A l'Etibaz, sobre d'un risotto és per llagrimeta. O sobre d'alguna carn així a la brasa, això, rem una mica? Bueno, quina veu-lo, també. Sí, aneu a veure, que estem aquí. Només de pensar-ho, haig de fer un traguet de vi. D'aquest m'heu dit que sí, oi? Que puc tastar, jo? Aquest més... No, aquest no. No, aquest hem dit que no. Doncs mira, el deixarem aquí al costat i ja està. Aquest sí. Vols? No, gairebé no l'he tocat, Vinga, jo aquest sí. Aquest sí. Aquestes floretes són bones, eh? Sí, a veure, bueno, tastaré, però per la pinta ja... Jo també puc, oi? Sí, tant. Ah. Aquest ens el podem quedar aquí. Sí, us el podeu quedar aquí. Us el podeu quedar aquí. Jo aquest també em menjo, perquè jo també, com l'Anna, soc de l'equip, intolerants a la lactosa. Però bueno, després en parlarem àmpliament. Però bé, quin més puc menjar? Aquests... El gamoneu sí, també. Està bastant curat.
I aquest és bo, eh? Té un toc fumat. Aquest m'heu dit que és el més bo que el Cabrales, no? El Gamoneu, sí, és un formatge de la zona també d'Astúries, dels Picos d'Europa. De fet, hi ha el Gamoneu, hi ha dos tipus, no, de Gamoneu. Hi ha el Gamoneu del Valle i el Gamoneu del Puerto. Mm-hmm. Aquest és el Gamoneu del Valle, que seria el que n'hi ha més abastament, bueno, en trobes a més llocs, i llavors hi ha el Gamoneu del Puerto, però el Gamoneu del Puerto està curat només als ports, o sigui, als ports a dalt de tot. I produït. Dels Picos. Mm-hmm. És quan tant, les vaques estan a l'estiu a dalt, mm-hmm, diguéssim. És molt bo, també. És zero cremós, no? Sí. És com la textura és molt, sí, curiosa, no? És molt, mm-hmm, com si tingués grumolls. Grumolls, no? Exacte. Sí. Molt diguéssim que ha estat menys prensat, ha estat tallada la quallada més petita, més escorregut. Aquest fumat tan marcat. Doncs. I aquest fumat és natural. De fet, us haig de dir que no amb aquest productor, però amb un altre, vam estar amb la Gemma. Són productors molt petits, eh? Ara crec que hi ha 9 productors que fan això. I vam estar a casa d'un que a la primera tenia el gratge baix, sí, a la primera planta tenia la casa i la formatgeria la tenia a sobre, a la segona planta. I quan ens va ensenyar a la sala de fumar els formatges, tenia una llar de foc a casa seva que l'encenia amb una xumeneia que no sortia al carrer, sinó que sortia a una de les habitacions de la planta de dalt. Molt ben aprofitat, i, no? I allà es fumava el formatge. Però és clar, es fumava hivern i estiu. I bueno, l'anècdota principal va ser que ens va explicar la cara que posava la seva dona quan a ple estiu ensenia la llar de foc per fumar els formatges de dalt, diguéssim. Finestres obertes, no? M'imagino, perquè si no... Sí, tots els gamoneus estan curats, és molt xulo anar, es curen amb coves dels Picos d'Europa, i per tant el tens com a mínim 2 mesos allà, el del Puerto, el del Valle, i el del Puerto pues, ja es produeix, es fa a dalt i ja està sempre curat a dalt. El del Puerto, que és molt més car per una infraestructura molt cara de produir-lo, només arriba per Nadal, perquè es produeix doncs, a la primavera, quan les vaques poden pujar a la muntanya. És un formatge caret, aquest, llavors, perquè sí, és molt exclusiu. I m'encanta bueno, la... Com li dieu això? La pell, la crosta? La pell. La pell, sí, eh? De fet, en els formatges la pell és com l'essència i tens diferents imatges que... És a dir, aquest és un formatge que quan el veus és un formatge amb caràcter, és un formatge que les ha passat putes, sí, diguéssim, sí, no? Allò ha estat treballat... Home, clar, compares aquest amb aquest i dius oh, aquest és el, molt finet. El Gouda, no? Sí, és molt més finet, la pell també el que és molt més clar perquè també és de cabra... Però que parlem això, de destins, us recordaves aquell viatge a Astúries i tal, vosaltres, quan viatgeu, suposo que com que us agrada el bon menjar, com he sentit, també teniu en compte, no?, la part de gastronomia on aneu, és a dir... Una miqueta. No? És a dir, sou dels que quan aneu busqueu algun restaurant on en poder anar, algun productor, tu potser algun productor de vins, ton, no? Què feu quan prepareu un viatge? Això, ara menys, ara fent coses molt de perfil molt més familiar. Però jo he arribat a creuar tota Àustria amb cotxe en un dia, per anar a visitar una fàbrica de copes i tornar. Uau, una fàbrica de copes? I m'han acompanyat, vull dir, si això no era amor, ja em diràs tu. Sí, prova superada. Sí, estàvem a Viena i vam anar fins a Kufstein, al Tirol, a les fàbriques de Riedel, per visitar la fàbrica i tornar amb cotxe cap amunt. Molt bé. Vam parar a Salzburg, que ja estava tot tancat perquè ja era tard, i vam seguir fins a Viena, vull dir. Molt bé, veus, clar. Quan també és la sort, no?, que la feina també és una passió, no?, per tant... Sí. La sort és trobar una dona que t'acompanyi. Que m'aguanti tot un viatge amb cotxe assegut allà per anar a mirar copes i tornar amunt, sí. Jo n'he fet tantes bogeries, perquè no tinc una dèria tan gran, però sí que és el que us deia abans, que quan anem a un lloc tinc la sort també que a la meva parella li agrada molt menjar, a tots dos ens agrada molt, i busquem molt doncs, comentaris de restaurants o recomanacions que ens han fet amics que ja hi han anat abans. Sempre intentem això, buscar bons llocs per menjar, és a dir, no ens quedem al primer lloc que trobem, a no ser que doncs, tinguem pressa o estiguin tancant a tot arreu i dius, mira, entres aquí. Per mi és molt important el lloc on menges i què menges, sobretot. Això m'ha anat tornant una mica més maniàtica, també. Segons a quin lloc prefereixo no menjar. Si no em fa bona espina, doncs dic, mira,
esperem una mica més o busquem un altre lloc o anem al supermercat a comprar una cosa, però prefereixo no dinar en aquest lloc. I aleshores això fa que sí, que vagis buscant més llocs o que tiris de recomanacions. I amb el formatge també feu, teniu destins formatgers o no? No sé, nosaltres, el Jordi i jo sí que ens agrada, evidentment, per la feina i tal, doncs anar a un lloc i veure una mica què és el que fan allà. Jo és que ara, abans que parlàvem del Camoneu, sí que quan vam estar per Astúries, allò, una ruta i amb els formatges de Cabral, i anant a visitar les coves i bla bla bla, això ho vam fer, però no triem un destí pel formatge que hi hagi. Si estàs en un lloc on n'hi ha, doncs sí que aprofites. L'aprofites, no? Sí, exacte. No, això del lactoturisme, no? Que també es veu que existeix, encara no. No, jo tampoc. A més, amb l'afegit de la lactosa, que no tot arreu doncs, tens possibilitats de poder menjar formatge, però sí que, per exemple, la meva mare és manxega, és de Ciudad Real, i és clar, allà hi ha molt de formatge manxec. Que pots menjar, per cert. Que puc menjar perquè és curat, i el poble de la meva mare, que és un poble molt petitó, hi ha dues o tres formatgeries, hi ha una que hi anem caminant des de casa, anem a comprar formatge, se'ns acaben, tornem a anar com a la fàbrica i quan tornem cap aquí o quan hi van els meus pares de vacances, doncs sempre vénen carregats de bosses de formatges, repartim formatges a tot arreu, i per allà a la Manxa sí que hem anat a diferents formatgeries a comprar i a tastar. També recordo el País Basc, ja fa uns quants anys que vaig anar a Idiazàbal i també doncs, em vam anar a comprar, també el puc menjar aquest. I si tot va bé aquest estiu, potser vaig a Suïssa, que com que els formatges suïssos també puc menjar, doncs tinc moltes ganes ja. Per tant, doncs, ara que estem parlant d'aquests formatges, de fet, acaba de dir tres formatges que els intolerants a la lactosa poden menjar, no? Ara mateix ens ha dit el manxego, l'Idiazàbal i els formatges suïssos. Engeguem doncs, el tip formatger, perquè cada dia el Jordi ens explicarà cada podcast explicarem doncs, alguna curiositat. Vale. Avui aprofitant que venia l'Anna, no? Hem dit, anem a explicar una mica això dels intolerants a la lactosa. Perquè... Molt important, perquè hi ha molta gent que és intolerant i es pensa que no pot menjar formatge. Sí, no, de fet, els intolerants a la lactosa, diguéssim que a l'Anna el que li passa és que no produeix prou de lactasa per poder menjar la lactosa. Em porto la bossa per si de cas, també, de lactasa. Existeix amb pastilles. I, és una intolerància... És una intolerància que fàcilment es pot solucionar amb unes pastilles de lactasa, és a dir, la Gemma, per exemple, que també ho és, menja tot tipus de formatges perquè porta una caixa de pastilles al bolso. Eh? Això m'interessa. Però no n'abuso. Ah, d'acord. Després m'ho expliques. En públic no n'abusa. Però quan estem desmarxats en alguna zona, llavors es va prenent pastilles de lactasa i no para de menjar formatges. Llavors passo uns dies una mica malament, però és igual, no? A vegades ho poses a la balança i dius, mira, és igual, jo passaré malament després, però ara no tinc res a fer després, per tant, és igual. Al final, la lactasa és un enzim que té un nom, me l'he apuntat, perquè és que m'ha fet molta gràcia. A veure... Cluiberomyces lactis. Ah, mira. Vale? És això el que falta, Anna. Que no en produeixes prou i, per tant, el que ens acaba passant és que llavors la digestió, diguéssim, de la lactosa... Costa molt més. Vale? I, per tant, tenim una situació més complicada. Això, la lactosa va desapareixent amb la curació, diguéssim. Al final, com que el formatge és un producte fermentat, diguéssim, doncs va aquest procés de fermentació que es converteix a l'àcid làctic, acaba un moment que ja no et fa mal amb la, com més curats són, diguéssim. Mm. Vale? Quan diem els formatges suïssos, els suïssos... que en aquest cas semblen italians, ho han vengut de conya, perquè han fet una campanya molt potent dient que els seus formatges no tenen lactosa. No és veritat. I en realitat, sí, és veritat, però és per la curació. No és perquè facin res especial. És a dir, ara el govern de la Manxa podria dir el queso manchego no tiene lactosa, el queso curado manchego no tiene lactosa, no tiene lactosa, no tiene lactosa, i després de molts anys sortiríem tots dient que el manchego no tiene lactosa. Però els formatges suïssos que arriben aquí, diguéssim, les denominacions d'origen suïsses, com que tenen una certa curació, ja no tenen
lactosa. Com molts altres formatges, ara si ens anem a Suïssa, anem a una formatgeria petita i agafem un formatge que segur que venen alguns productors, formatget, tou, tipus brie... Aquest no te'l pots menjar. Perquè, clar, ja hem generalitzat a dir... Tots els quesos, els formatges suïssos ja, los quesos suïssos no tenen lactosa, no? I si anem un dia a Suïssa i entrem en una formatgeria i et fan un formatge d'aquells cremosets... M'apunto, això m'apunto, per aquest estiu. Aquell, allò té lactosa. Aquell té lactosa, eh? És a dir... No és que vol dir les peces aquestes així... Els formatges curats. Els formatges de curats, amb pasta cuita i de més, doncs el seu procés propi d'elaboració de la lactosa ha desaparegut i s'ha convertit en àcid làctic, que això sí que ho podem tolerar. De fet, de persones intolerants a la lactosa, a mesura que passa els anys, ens hi tornem tots bastant. Perquè el nostre cos no està acostumat tampoc a digerir molta llet. Quan som petits sí, perquè ja és el que ens toca, quan som grans no. I de fet també hi ha zones, per exemple, Finlàndia, Suècia, en zones més al nord, que són molt més tolerants a la lactosa que no pas amb altres, perquè allà consumeixen molt més aquest, o per aquest producte, no? La llet. O per exemple, doncs en països, com dèiem, no? Corea, Xina, perquè no mengen, no, com que el formatge no està integrat a la seva dieta i tampoc la llet, no són super intolerants a la lactosa perquè sí, sí. El seu organisme no està preparat. Clar, això, per tant, el consum de formatges, diguéssim, sense lactosa, serien tots els formatges curats. Per tant, un cheddar... Nosaltres, per exemple, ara mateix estem treballant quatre tipus de cheddar diferents i jo et diria, mira, Anna, tres dels quatre te'ls podries menjar tranquil·lament. Dels goudes que tenim, per exemple, perquè ara veig aquest gou d'aquí, aquest no m'atreveixo a dir-te perquè potser és el menys curat que tenim, el de cabra, però tenim un gou de 18 mesos i un de 36, que et diria, menja-te'ls. Sí. També hem de tindre en compte una altra cosa, com són les peces. Vale? El format de la peça fa que la maduració d'un formatge sigui diferent, és a dir, un formatge de 3 quilos o un formatge d'un quilo o un formatge de 20 quilos, és a dir, un parmesà necessita una mica més de temps per perdre la lactosa perquè necessita ja, no una mica més de temps. Diguis, a partir de 24 mesos ja tots els formatges han perdut la lactosa, no és depèn així. Del format, és a dir, si fem un formatge molt molt gran doncs trigarà una mica més a arribar al punt de curació per anar perdent la lactosa. Per tant, jo et diria que vés fent proves. Perioses, vas anotant, amb un parell de quantitats. Sense... I així com l'he dit? Pots gaudir un vano una miqueta més ample, diguéssim, sense passar. No, ja m'espavilo ja, no pels pensis. Tipus de llet, dèieu que la búfala no... Però la lactosa tanta. Més o menys està igual a tot arreu, el que passa que igual hi ha llet que potser toleres tu millor, no? I la búfala és una llet... Té, la búfala... És una llet que digereixes molt millor que sí. No pas la d'altres animals com pot ser la vaca. També és veritat que hi ha hagut, vull dir que hi ha una criminalització total amb la llet de vaca i no sé què, sí. I que va molt malament i no, tampoc és això, suposo que com tot depèn del consum que en facis. El mètode de producció també afecta. On hi ha més lactosa és el xerigot del formatge. Quan més escorregut fem el formatge a l'inici, menys neurona. Menys aigua hi ha allà, per tant menys xerigot, menys lactosa, i això es transforma en què abans, però... O sigui, res de formatges tous, cremosos... Això no. Però els de pasta... Però vaja, hi ha moltes altres possibilitats, sí, eh? Jo estic contenta, perquè ara fa 10 anys que vaig saber que era intolerant a la lactosa i quan ho vaig saber va ser un dalt a baix, perquè a mi m'encanten els formatges. I vaig pensar, ostres, no m'imagino la vida sense formatges. I a poc, doncs vaig anar descobrint que em podia menjar alguns i això em va salvar la vida. Doncs... Ara ve aquell moment, no, que us dèiem al principi, que us volem posar a prova, vale? I hem preparat doncs, un repte formatger. I per aquest repte formatger, no, qui millor que el nostre Víctor Cornejo perquè us posi a prova. Porta aplaudiment pel Víctor! Hola! Espera, una mica d'allò. Sí, no el tinguis gaire lluny, no el tinguis gaire lluny. Home, sí, aquest el puc menjar. A veure... Aviam, Anna, que és un repte, això, sí. Aviam, farem així, perquè així, no, ficarem el mentor primer, d'acord? Vale.
Mira, no, aquest fiquem així. Tornem a, fer. Farem en aquest ordre, d'acord? Vale? Quin és el repte? Ai. Posa nerviosa, eh? Hola, Anna. Què tal? Hola, hola. Posa'ns-ho fàcil, sisplau. El Víctor, per si no el coneixeu, és el nostre cap d'experiències. Experiències, xerigots, és el Víctor. Per a viure una gran experiència, ara mateix. Experience man. Les preguntes difícils al torn, val? De fet, el que farem és una miqueta així, challenge concurs, vale? Hi haurà una part que la contestaràs tu, Anna, d'acord? I l'altra la contestarà en Ton. Més que res perquè el Ton està com més avasat a concursos internacionals dificilíssims, vale? I que ha de reconèixer coses molt difícils, i aquí jo crec que amb l'experiència que tenim nosaltres, jo crec que té uns quants punts per reconèixer a veure què. Però, per tu, Anna, tinc una cosa que has d'endevinar. Tinc aquí unes pales que vull que passeu cap allà, vale? Que si en cas ja m'ho ensenyem. Vale, que teniu ovella? Aquí uns grafismes, ovella, búfala, sí, vaca. Tenim aquí la vaca i després també i la cabra, vale, okay, d'acord? Doncs vale, els guardem, els deixem aquí a la taula, i m'agradaria doncs això, aquí hi haurà, tastareu els dos, d'acord? Però qui haurà de dir aquestes preguntes, vale, serà una tu i l'altra ell, vale? Començarem pel que més blanquet que veieu aquí a l'esquerra, d'acord? Sí. Que l'Anna no el tastarà, eh? L'Anna no el tastarà. L'Anna no el tastarà, sí, que la tastarà. Sí, pot tastar tots. Jo el tasto i l'Anna... Es pot tastar tots. No, no, pregunto. Ara ja ens estàs donant una pista. Bé, no, però ara ja tenim la pista. Si l'Anna el menja... Vale, clar, aquí està el problema. Ja hem buscat uns formatges que l'Anna pugui menjar. Tastem-lo. En Jordi, vale, volia deixar sempre. M'agradaria que tastéssiu i... Segur, eh? I sí, mentre no aneu tastant, vale, sabeu com es tasten els formatges, no? Això de retenir en boca, una estoneta, vale? Heu d'escalfar amb la llengua, el paladar, vale? Perquè el que hem de fer és a veure què és. Aquí faig la pregunta, i que vull que em contessis tu, Anna, i que em moderàs dels tres, en aquest cas. Igual. Sí, fa falta una mica de vi potser per animar-se. Què és... Amb quin animal és la llet d'aquest primer formatge? Has d'aixecar i fer la teva aposta. Tens 8 segons. Un? Vinga, 8? A veure, jo diria, 3. Jo diria que búfala. A veure, a veure. Potser m'equivoco, eh? Però així tan cremós i que jo el pugui menjar, jo diria que de búfala. Correctíssim, aquí ja teníem una pista des del principi. Aquí teníem una pista des del principi que ja sabíem que aniria per aquí, d'acord? No direm més informació, no direm més informació sobre el formatge, vale? O sí, la direm ja. De fet, aquest formatge, com veus que entendre, i abans parlàvem de la lactosa, ostres, de tendre, però aquest en ser un tendre, en aquest cas un camembert de búfala, doncs al final ens diu, ai, ja va bé perquè tu te'l puguis menjar. La pregunta per Anton és, vale, és un, dos preguntes. Vale? La primera. Ui. Dos, eh? Dos, eh? Drama. Dos preguntes. La primera, d'on creus que és aquest formatge? A veure, li has dit camembert de búfala. Sí. Si fos un camembert, seria francès. Però no veig gaire els francesos allà amb la búfala. Vale, no, bona deducció. Búfales en trobes a Itàlia. Uf, sort que no me l'heu fet a mi aquesta pregunta. Vas bé, aquestes coses. Vale. Però ja tens tradició de fer formatges a Itàlia. Propis. Llavors... Has de ser un lloc on hi hagi gent que li agradi investigar molt, innovar. Jo m'atreviria a dir que és un formatge català. Ui, ara va superbé, Ton. Has fet el meta universo dels formatges. Itàlia? Rebot. Digues tu, Anna, si no. Itàlia. De fet, al final... sé per què ho dius, perquè coneixes formatges de búfala catalans, no? I llavors deia, ho complicarem, no? No ho farem tan fàcil, no? Però al final, en aquest cas, doncs anem un formatge molt, molt, molt xulo de Llombardia, vale? Que al final molt bo, a més, no? Però no és un formatge no és un formatge típic d'Itàlia, vull dir que pot enganyar molt pel nom. Aquesta és l'altra, ja parlem de camembert, això, si deien camembert, potser... Camembert! Camembert! I búfala! Camembert! Ja està, ja
Camembert, que dibufarà. Va, no, anem amb el segon, però del mig. Però molt ben fet el raonament, eh? Vinga, jo amb el del mig, anem, vale, que és una miqueta més sequet. Aquí intentarem fer igual, que moltes vegades ens confonem, dic, aquests formatges no s'han de retenir en boca? Sí que s'han de retenir en boca. Vull que el retingueu en boca, que el mantingueu, vale, que es fongui una miqueta, vale, i a veure quin animal puja, eh? Perquè hi ha animals que pugen, eh? El nas, el paladar, la boca... Jo no el puc tastar. A veure... Doncs sí, si vols. Jo, tal com me l'he gustat aquí, he pensat en cabra. Vale. Vinga, doncs aposta i aixeca. Però no estic segura, va. Vinga, provarem. Apostem per cabra? Sí, és aquesta, sí, no, la cabra? Molt, sí, bé! Molt bé! La primera, la primera. Què és el que has notat per... Aquesta cabra. Olor intensa. Hi ha una olor intensa, olor com estable, com animal, no? Que ens recorda molt a la cabra. I de fet també la cabra al final és el nostre formatge i per tant el podem, no?, identificar molt ràpidament, identifiquem també en formatge de qualitat. En aquest cas ens estem anant a un madurat de cabra de Navarra, vale? Per tant, una llet crua, vale? Per tant, peça gran, potser una tradició una miqueta més francesa, també en quant a peça, vale? Però en realitat, no? Al final, veieu que és boníssim, no? Que sí? Que fa un català a Navarra. La pell ens la podem menjar? Sí. Perquè sí, això ho vaig aprendre de vosaltres. Sempre, no? Sempre. Sempre, sempre. Bueno, si un dia compres sombrero de copa o un mini babibel, millor que no, eh? Veus, el sombrero de copa no els hi dic, però el mini babibel sempre els hi dic que no se'l mengin. Sí, perquè si no, que faran una mica de copa. No, però jo des que vaig venir a Xerigots li dic a tothom, no, te'l pots menjar, la pell, veus? Ja. No, si no és molt plàstic, ho veieu, no? I a més ho veieu, és que jo sempre també dic a la gent, mireu, o si no mireu l'etiqueta, perquè l'etiqueta et diu, escolta, que l'escorça no és comestible. Molt bé, perfecte, doncs aquí m'he avançat. Sí, t'has avançat. M'he avançat. Navarra! Anar molt ràpid i allò de, ai, voler explicar masses coses. Que també l'haguéssim enganyat, eh? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí. També l'haguéssim enganyat, perquè tampoc és un formatge... D'acord, que encara queda la segona pregunta, la segona pregunta que la farem com al final de cada un dels tres. Haig de dir, Ton, que tu sempre m'has dit que el Víctor és molt amic teu i el Víctor sempre diu que és molt amic teu. Ui. Però t'està fotent una enrada d'aquí, t'està fotent una putejada aquí. No, ara espera't la segona pregunta, evidentment. Anem amb el tercer formatge. Vinga, va. Va, no. Aquest ja per aspecte, abans ja l'has com reconegut una mica. Espero, bueno, aquesta pell m'està donant informació. Vaja, però potser m'estàs enganyant. Ei, també, no, això és molt, molt bo, eh? O sigui, sí, que per la pell ja et vagi donant informació. Ha vingut dient, no, jo no en sé massa. Sí, però mira-la, sí, eh? Sí, no? Aquí també, fixeu-vos quan retenim en boca com surt, però aquí ja potser ja no surt l'animal, però si reconeixem, potser fins i tot el formatge, eh? A veure, jo diria que aquest formatge l'he menjat i si no m'equivoco, vale, em sembla que és de vaca. De olé! Vaca, molt bé, perfecte. Genial. No diguis quin és, eh? No. Ni d'on és. Clar, no dic el formatge. Jo he evitat dir d'on és, eh? És de vaca, vale? I ara li toca aquesta pregunta que ens l'havíem saltat i que, Ton, m'has de dir... D'on és? Podries dir quin és, també? Aquí. És peça gran. Sí. Depèn de la banda de la muntanya. Vale, molt bé. Depèn de l'orullero com té. Vale, molt bé. Vale. Vas apostar per una de les dues. Fem gruyer. Gruyer, molt bé, perfecte. Jo hauria dit com té, jo. No hauria equivocat. Gruyer, de fet, són els mateixos formatges, sí, històricament, sí. I quan vas allà, quan anem, nosaltres anem a triar allà partides de comtés i tal, i veia allà un cartell que posava el gruyer francès, diguéssim, eh? És a dir... Va sortir com a gruyer de comté, de fet, sí. Dels principis, sí. Del principal, sí. No hi ha cap diferència? És la vessant de la muntanya, sí, potser, però ha anat agafant més diferències amb el temps i tal. El gruyer s'ha quedat més amb una curació de gruyer i gruyer reserva, més així. Els francesos s'han vist obligats, per ser molt famós internacionalment, a fer-ne també de més curat. Si voleu us explico una anècdota del comté. Va. Nosaltres tenim comté 7 mesos, 18, 30 i 48. El 7 i el 30
són del mateix afinador francès, que anem allà i seleccionem la granja, que ens serviran durant l'any, els mateixos. Vale? El de 18 i el de 48 és de, també del mateix afinador els dos, diguéssim. No? I quan vaig triar el de 18, li vaig dir, home, necessito alguna cosa més curat. I va fer... I em diu, 24? Dic, no. 30? No. Una miqueta més. I em va dir, però vosaltres no compreu parmesà? Com vulguem dir, per sec? Ja teniu el parmesà. Sí. Dic, no, però necessito algun comté més curat, més vell i tal, més curat. I ell em va dir, diu, bueno, em sembla que tinc alguna cosa vella per allà. Ara, ells voldrien que nosaltres mengéssim el comté entre 7 i 18 mesos. I en canvi la gent aquí, sobretot, de tant en tant, el que volem és un comte molt vell, tinc un comte de 48 mesos. I canvia mesos, molt el gust. Sí, perquè es nota molt més torrat, com més, i també la pell aquest és molt més, bueno, el gruyer aquest, o, no, són molt més cremosos els que són de poc mesos, i llavors la textura també és... El repte, Anna, és que tu a 18, 20, 24 mesos el comte, o de 10, de 7 a 20 mesos, és una expressió del territori. I després és una expressió que te la podria donar altres formatges amb torrats, amb coses velles, diguéssim, no? Vins, amb cafès, exacte, no? Que perd una mica l'origen dels Alps, de l'herba verda, del d'allò, i se'n va una cosa que potser en una altra zona francesa o en una altra zona suïssa també ho aconseguiries, diguéssim, o amb un manchego molt curat, per dir-ho d'alguna manera, no? Vull dir, i ells voldrien que ens el mengéssim així. Sí. En aquest cas, amb el gruyère aquest, també, no? A Friburg, no? Ara ve aquesta idea de que tenim la ment, el gruyère, amb forats, no? O sigui, en realitat ens imaginem el l'emmental quan parlem de gruyère, no? Sí, és una cosa generalitzada que no sé en quin moment va ser. No? La cosa és que la mateixa regió, al final, estem parlant de formatges de gruyère, no? I de la zona de Friburg, no? A Suïssa. El repte de la segona part, Ton, per tu, vale? Aquesta part de la segona... Ah, que no s'ha acabat això, pensava que m'hi hem deixat de patir, ja. Vale? Que seria, vale? O sigui, aquí queda, sabent de cada zona en què en són cadascuns... No, cabra, no. cabron. De cada zona que és, vale? Va, i com l'estil de cadascun, recomana'ns un vi per cadascun, per maridar-los. Vinga. No el tindrem, el vi, per tastar. No el tindrem, però ens haurem de refiar. Telepatia encara no n'arribem a dir. Aquí aniríem a lo fàcil, vale? T'hi posaria algunes bombolletes italianes i en funció de l'hora aniria a buscar un prosecco, qualsevol prosecco ens funcionaria bé, perquè no li cal massa cosa. A més, has dit que era... Lombardia. Ah, doncs llavors no, canviarem. Farem Francia Corta, ho farem ben fet, llavors. Ara, anirem a la zona i farem un Francia Corta. El que passa és que ja tindrem, doncs, Francia Corta és un escumós fet per mètode tradicional i amb les varietats, doncs, són bastant les del xampany, té bastantes similituds, llavors tindries aquesta autòlisi, aquesta bombolla, però potser, com que és molt suavet, aniria a algo amb menys autòlisi, menys potència i una coseta més alegre, fins i tot. I anava a dir-te algun moscat o d'asti, amb una mica de bombolleta i la fruiteta, perquè te'l faria, doncs, perfecte, una miqueta més. Sí. Per això t'ha de dependre l'hora. Salivant tots, imagina't el que passaria. Pots venir de vacances amb mi? Sí. Que vagi, assumiria la capçalera del viatge. Capçalera de viatges, això és fàcil, això. Després, estàvem a Navarra. Vale. Què, Navarra? Bueno, Navarra té els vins de relació... Bé, exacte, té borratxos aleshores. Té els vins de relació qualitat-preu a Navarra, està molt bé. I jo aquí, per això, et buscaria... Podríem fer dues opcions. Un celler que està al desierto de les Bardenas Reales, unes vinyes de garnatxa blanca d'allà, que és un brisat, que es diu Naturaleza Salvaje. Quin nom, més fitxerent, no? Sí. Bueno, allà tens ja la part d'una miqueta d'aportació de tenir d'un blanc brisat de garnatxa blanca, però la zona de Navarra i t'aniria molt bé.
o si vols una algo més tradicional per color, que seria doncs posar-hi algo semblant a un negre, ells mateixos fan un clarete de garnatxa negra i blanca, també així de mínima intervenció, que amb això aniríem la mar de bé. O buscar algun rosat amb estructura i potència. No me n'aniria un negre aquí. Perfecte, sí, genial. I havíem vist, no, que també moltes vegades havíem fet l'exercici aquest de les cabres amb rosat, eh? Sí. Era que sorprenia molt, sí, sí. Que els rosats, que també són allò, aquest tipus de vins que no acabaven de maridar, la cabra doncs acabava funcionant bastant, no? El següent, vinga. Això va bé amb tot. I els comptes i els grullers, els comptes i els grullers van, sí, bé amb tot. Més o sigui, posa el que vulguis. Sí, però no has de triar un. Vale. Ha de triar. Mira, doncs, ja que això és d'una banda de la muntanya, me'n vaig cap a l'altra banda de la muntanya i et poso un sabanyín d'Arboàs, un blanc de la zona del Jura, que li quedarà fantàstic. Té aquest deixet una miqueta que recorda una mica a vegades els vins de Jerez, perquè les botes hi ha hagut a vegades una miqueta de vel. No buscarem un vi groc d'allà que tingui vel explícitament, però sí aquest deix, aquest record. I tens una banda unes evolucions que també et lliguen una miqueta amb les evolucions del vi, i tens volum i tens molt bona acidesa amb la Sabanyin, per tant crec que hi pot quedar molt bé. Creus que també tornem? Sí. Creus que proven o què? Jo crec que serà aprovadíssim, jo sí. No, ja, al final no està tan difícil, jo, heu vist? Què? Jo no ho tinc tan clar. Ah. Jo hauria... Ostres, no t'ho hem de provar, jo t'ho hauria de provar, això. Jo ja dic que si la setmana que ve tornem. Jo tinc aquests formatges, els xerigots els tenim cada setmana, els vins es poden aconseguir, tot, podem quedar un altre dia. Ara parem la taula i ens hi posem ben ràpid. I llavors la nota li donem aquell dia. Això mateix. Exacte. Sí, va bé o no, no? Però bueno, tenim un premi per ells dos per haver superat aquest repte. Deixa-ho parlar. Ja, ja, tàper, tàper dels formats. No hem copiat, ni... No, ni més l'Ega ni res, Mira, us hem preparat... Oh. Uau! Unes dessuadores. Hala, que xules! Pel senyor Don Colet. Gràcies, uau! I una altra. Home, vale. M'encanta. Que dius de posar-hi... Més formatge que pa. Exacte. Vale? Es veu com és això. Per la samarreta de l'equip, la samarreta de l'equip. M'encanta. Més a més, sí, ens les han fet entrem, a més, superxulis. Sí, i aquí la teniu, obert. Per aquest estiu, quan treballes a Suïssa, aquest estiu a Suïssa et farà molt de servei. M'encanta, de debò. Veus? Moltes gràcies. Soc de posar-hi més formatge que pa. Gràcies a vosaltres per haver vingut aquí, no? I per prestar-vos, no? Amb aquest primer episodi, primer podcast. Moltíssimes gràcies per la vostra generositat. Fantàstic. I res, tanquem doncs aquest primer podcast recordant que molts d'aquests formatges que heu tastat aquí avui també els trobareu doncs amb alguna de les seleccions de formatge que tenim a la nostra web, a botiga.xerigots.cat. I també, evidentment, doncs, podeu venir aquí a les nostres instal·lacions, podeu veure aquest llumet en persona o moltes altres coses d'aquí i també els nostres cups de formatge si ens veniu a visitar. I els restaurants ens poden comprar a través dels nostres distribuïdors o bé els dilluns podeu contactar amb nosaltres i els dilluns vindre aquí i us fem una formació en formatges per poder aplicar tots els formatges a la vostra carta. Així que... Res més. Moltíssimes gràcies de nou. A vosaltres. La sort tenir-vos a Vilafranca. Exacte. Posem-hi sempre més formatge que pa. El pa no cal.